Martorell va tenir lloc el passat 27 de maig a Can Oliveres. En aquesta quarta edició, el torneig va estar a punt d'assolir els 100 participants i manté la bona dinàmica pel que fa a la participació d'aquesta edició del circuit català. Dels 96 participants, 25 eren titulats, incloent 4 grans mestres i 4 mestres internacionals. Qui va vèncer va ser el gran mestre Marc Narciso, de l'Escola d'Escacs de Barcelona. Amb 7 punts i mig, el català s'estrena guanyant un torneig del circuit català d'aquesta temporada. El gran mestre Rodrigo Vázquez, de la Societat Coral Colom de Sabadell Chessi, segueix sumant grans campionats actius i finalitza en segona posició, mentre que el mestre internacional Lluís Maria Perpinyà, també del Sabadell, completa el podi. Ara que hem entrat al mes de juny, cada vegada queda menys perquè comenci la bateria de tornejos de ritme lent. Repassem classificacions, unes classificacions que han canviat poc respecte a l'obert de Llucmajor. La classificació general es manté igual, els 3 primers classificats del campionat disputat a Mallorca segueixen liderant el circuit. Aquests resultats no són garantia de res perquè tot just estem a l'inici. El tram A, el mateix. Els 6 primers classificats són els de fa unes setmanes, Salomé Melia, Frank Breaker i David Shailesh. Sí que apreciem algun canvi al tram B, per poc significatiu que sigui. El mestre FIDE Francisco Javier García entra a les posicions nobles després d'un bon torneig a Martorell. La resta de la classificació es manté intacta. Ramon Vicient Calvo segueix liderant el tram C, seguit per Michael Groove i pel sub-12 Neyman Kumar, i al tram D Santiago Pérez es manté com a líder superant Jaume Terrades i Jordi Amengual. Stanislav Aidarov i romp a la classificació del tram E i es posa amb 20 punts. Els líders, Antonio Ballester, Jordi Baldo i Daniel Fentes, mantenen les seves respectives posicions. I al tram F, Diego José Trias es manté com a líder, Joel Pérez Bolaños és segon i Juan Llabrés tercer. Perquè fa als catalans destaquem la presència del gran mestre Marc Narciso, qui després de guanyar Martorell es col·loca en tercera posició. El també gran mestre Álvaro Alonso del Gerunda segueix com a líder destacat.